moltes gràcies. Per mi és un orgull estar aquí, presentant a un dels més volguts col·legues dels ensenyaments de Sociologia de la Universitat de Barcelona i un dels professors més volguts per part dels alumnes, on veig moltes cares també conegudes enmig de l'audiència. No m'estendré massa perquè pugueu gaudir de la seva presentació, Gestió de la diversitat religiosa, laïcitat multicultural, on podreu veure dos eixos centrals d'un professor de teoria sociològica que fa una aplicació al món de l'educació dels aprenentatges o de les ensenyances de la teoria sociològica més contemporània. Tenim aquí davant un senyor reconegut mundialment dins del món de la sociologia dialògica, on ha fet el pas dins del món de l'educació a ensenyar com pot ser un aprenentatge dialògic. Jo penso que és un dels grans valors afegits que ensenya dins del nostre ensenyament i que s'ensenya a altres ensenyaments de la nostra universitat. Educació, a treball social i altres centres de la Universitat de Barcelona. Doctor Ramon Fletxa és catedràtic de Sociologia de la Universitat de Barcelona, com hem dit. Doctor honoris causa per la West University de Timisoara i investigador reconegut a nivell internacional, entre altres coses, i farem una molt breu pinzellada del seu currículum, per haver dirigit una recerca dins del 6è programa Marc sobre estratègies d'inclusió i cohesió social, val? I el 7è programa Marc, una que particularment jo trobo molt més interessant, que és l'avaluació de l'impacte dels resultats de la investigació social. Jo ho trobo més important com a representant de la Universitat de Barcelona i com a cap d'estudis de la Universitat de Barcelona perquè puguem veure els outputs i la feina de sociòleg que estem visualitzant aquí. El sociòleg fa estudis, sovint es comuniquen aquests estudis, però a més fa intervencions, i intervencions que tenen èxit. A mi no em queda dir res més sobre la seva presentació, més enllà que són 21 transparències, on anirà amb un sentit tradicional de la sociologia desmitificant algunes coses i veient com el diàleg contribueix a veure les coses d'una altra manera i construir una societat completament diferent. El doctor Ramon Fletxa fa molts anys va constituir un grup de recerca precisament dedicat a superar les desigualtats. Moltes gràcies. Bé, en primer lloc, moltíssimes i sinceres gràcies a la Direcció General d'Afers Religiosos, l'Escola d'Administració Pública, el Departament d'Ensenyament, José Pep Rodríguez, que lidera un grup que té molt que aportar en aquest tema, el que també pertany a José Luis, no? I, per suposat, Elena de Botón, doctora, que ha dirigit aquest projecte, i a totes i tots vosaltres, que podreu compartir després, si voleu, amb mi, preguntes, crítiques, opinions, debat, diàleg. El que faré és això, bàsicament 21 diapositives dividides en 7 apartats i cada un dels apartats tindrà 3 punts. Primer seran cada un dels 7 errors del concepte dominant de laïcitat a Europa, que podem anomenar-lo laïcitat endocentrista. Ja diré que no vull... Bueno, jo al més no plantejaré cap polèmica de termes, si es vol anomenar d'una altra manera, cap problema. En cada error situaré l'intent de la laïcitat multicultural de superar aquest error i fins a quin punt ha tingut èxit o no. I després, el més important, que ja ho ha dit José Luis, quin impacte social està tenint la superació de cada un dels errors
en la convivència i el diàleg entre persones que tenen diferents posicions o tenim diferents posicions davant de les creences religioses en general. Començant per el primer error que ja s'ha dit en aquesta taula abans i per tant aniré molt, molt ràpid, però el que, en fi, moltes vegades es considera el primer sociòleg, el més important, o el primer històricament de les religions, Peter Berger, pues reconeix que ell també va caure en fomentar aquest error tan elemental de la teoria de la secularització que, com deia, ja s'ha comentat abans, no? Més recentment, en el 99, ho reconeixia i deia: en els meus treballs primerencs jo vaig col·laborar amb aquestes idees sobre la teoria de la secularització. No parlo més d'aquest error perquè tothom el coneixem. Fixar-vos que ell diu que això va ser producte de treballs fets als anys 50 o 60. Si s'hagués plantejat el tema, com alguns sociòlegs que diré havien plantejat, des d'un diàleg multicultural o intercultural, o com ho vulgueu dir, tampoc entraré en això, a mi m'és igual les polèmiques de termes, això era impossible en aquells anys de plantejar. Per exemple, el sociòleg més important en aquell moment, en aquells anys, era Parsons, no? I Parsons escriu en 1965, escriu El negro americano, reflexant les aportacions que estava fent a la modernització de la societat, el moviment de Martin Luther King, etc. No? La laïcitat multicultural no és un concepte que creen uns intel·lectuals i després tracten de domesticar la realitat d'acord amb aquest concepte o terme que han creat, no? Va més en la línia de, per exemple, Habermas, quan planteja en la teoria de la societat comunicativa que no és obra d'un intel·lectual, sinó que és recollir el que la societat ja està fent i teoritzar-lo per projectar-lo una altra vegada sobre la societat, recollir-lo i retornar-lo perquè pugui millorar. Llavors, la idea més multicultural, o com la vulgueu dir, de laïcitat, ho ha creat la gent, no? La gent com els moviments de Martin Luther King. És curiós perquè tant Berger com Parsons han passat molt de temps en la mateixa ciutat, en dues grans universitats diferents de Boston, no? Però a diferència de la universitat en la que està Berger, Parsons estava en la de Harvard. La de Harvard, com anirem veient, sempre ha tingut molta multiculturalitat i sempre ha tingut molt diàleg multicultural i multireligiós, i era impossible que Parsons estigués en Harvard, hauria de ser sec per defensar una teoria de la secularització que ell mai va defensar, no? Claro, ara, què podem aportar des de la sociologia, els professionals de la sociologia, als temes, diguem, de convivència interreligiosa? Pues a vegades, no sé, tenir un prisma com el que va tenir Berger, de sociòleg de la religió i fixar-se molt en les religions, no ha sigut històricament la millor manera de fer contribucions, entre altres coses perquè hi ha altres especialistes en religions molt millors que nosaltres, que els sociòlegs i sociòlogues, no? En canvi, el punt de vista de Parsons, de mirar a la societat i analitzar lo nostre, què està passant a la societat i com dins de la societat, no?, la presència de les religions està influint en aquesta societat, és fer la nostra feina, i realment crec que aportem molt més a les qüestions que aquí es plantegen, no? Clar, jo, per exemple, estava l'any 91 visquent al Harlem Negre i, bueno, entre altres, vaig assistir a un acte de Jesse Jackson, ja no dient I have a dream, sinó dient Keep your dream alive, i era multitudinari. I com sabem, Jesse Jackson, el mateix que Martin Luther King, són pastors religiosos, no? Bé, jo no podia dir en el 91, com deia Berger o d'altres, que estava havent una secularització. El que estava havent és un moviment claríssim, en aquest cas amb una orientació d'un pastor religiós, no?
Però si anem més enrere, quan jo començava ja a Bilbao, als 13 anys a vincular-me a la clandestinitat, pues es feien referències com la de Frank Fanon, no? Frank Fanon, que defensava, per exemple, en el seu llibre Sociologia de la Liberació, explicava el paper del vel superpositiu per la revolució que ell plantejava, que seria democràtica, diguem, algeriana, no? O sigui que era impossible, si tenies contactes i dialogaves amb gent de diferents cultures, de diferents procedències, de diferents formes d'entendre la relació entre religió i societat, sostenir la idea de la secularització. O també, en aquells anys 50 i 60, que es va estendre la teoria de secularització, tenia una gran influència Gandhi, no? Era recent la seva mort. I estava molt clar el paper que, diguem, les religions havien jugat en tot el moviment per la independència, encara que després també van generar determinats problemes. No? Precisament un amic de Gandhi, Rabindranath Tagore, havia creat una escola en la qual pues, van ser alumnes, entre d'altres, Amartya Sen, actual Premi Nobel d'Economia, que el citaré un parell de vegades perquè crec que fa grans aportacions d'aquest tipus. O sigui que la teoria de secularització plantejada des d'un àmbit europeu o pro-europeu en Estats Units, eurocentrista, era fàcil caure en l'error. Des d'un diàleg intercultural era impossible caure en aquest error perquè realment la realitat ens estava mostrant que era molt diversa. I l'impacte social d'aquesta idea multicultural de laïcitat pues, ha sigut enorme, entre altres coses, refutar la idea de la secularització, com ja s'ha dit en la taula d'abans, i el mateix Berger diu que la teoria de la secularització està essencialment equivocada. Anem a un altre error. La ciència avança en lluita amb les religions. No? Això ha sigut típic. Ja sabem que la mateixa Revolució Francesa es va guillotinar a diversos científics molt importants. No? Bueno, hi ha relats, per exemple. Un dels relats que construeix pues que l'heliocentrisme, amb tot el que va significar de revolucions científiques posteriors, bueno, ja iniciades en aquell moment, pues es va obrir en lluita contra la religió i concretament contra l'Església Catòlica i concretament contra la Inquisició. No? El relat és, bueno, tothom el coneixeu, com l'heliocentrisme, clar, contradia el que deia la Bíblia, l'Església reacciona i li amenaça cremar-li si no rectifica. Llavors, pues, el Galileo rectifica. Tot això és mentida, tot això és fals, però són relats que compleixen una funcionalitat, diguem, concreta i per això, diguem, se sostenen. Anem a veure la realitat. La realitat és que l'heliocentrisme en Occident, perquè després ens dirà Amartya Sen que en la Índia ja ho sabien des de feia temps, però en Occident l'heliocentrisme és obra de Copèrnico, principalment amb el seu llibre de Revolutionibus de 1543, bastant abans de Galileo. No? I qui era Copèrnic? Pues Copèrnic era un religiós. No era oficialment bisbe, però estava, en termes de vicaria, ocupant un bisbat en el moment que va elaborar i, sobretot, que va publicar el llibre, bueno, ja al final de la seva vida. Qui va atacar Galileo? És fals que li va atacar l'Església. És més, el papa era amic seu i els jesuïtes li van defensar molt. Qui li atacava a Galileo? Qui atacava les idees de l'heliocentrisme? Els seus col·legues universitaris, que no eren precisament religiosos. Van fer una primera tàctica, que és publicar refutacions científiques de l'heliocentrisme, i clar, no hi havia color. Els arguments i les evidències que presentava Galileo eren molt superiors a les publicacions que feien els seus col·legues. I per això els col·legues van canviar de tàctica. Van dir, no podem refutar-li amb evidències i amb arguments, doncs llavors le difamarem, direm calúmnies d'ell i pressionarem a l'Església
perquè el jutgi, perquè direm que ell el que vol fer és destruir les religions, etcètera, etcètera. I és veritat que després l'Església va entrar en això i li van fer rectificar. Però la idea dels laics, diguem, lluitant contra els religiosos, no sosté la més mínima comprovació empírica, si es fa des d'aquest ambient de diàleg entre diferents diguem, perspectives. I això cal dir-ho perquè si repassem els llibres de text, la majoria de llibres de text que s'utilitzen, encara veiem que mantenen la gran mentida sobre el tema de la lluita entre heliocentrisme i religions. És molt important clarificar que això no va ser així. I això ho està dient un laic, una persona que, com jo, que no té creences religioses. O sigui, que no és un tema, diguem, de creences o no, sinó és un tema simplement de rigorositat científica a l'hora de plantejar els diferents problemes. Clar, l'impacte social de la superació d'aquest error és enorme. Bueno, doncs, mentre en l'estat espanyol, algunes universitats, a lo millor la meva també, s'estaven fent mobilitzacions contra la capella, etc., etc., doncs en les universitats que realment tenen nivell científic, com és Harvard, per exemple, doncs en el lloc de reflexió espiritual s'estaven fent cada dia a les 12 una oració demanant la pau per la Segona Guerra d'Iraq. I era una oració en la que participaven estudiants de molts diferents religions, per exemple, religió jueva, religió musulmana, laics, gent de tot tipus de posicions, conjuntament, professorat i estudiants, feien una oració per la pau. O sigui que les millors universitats, les més científiques, són també les que més diàleg interreligiós tenen i les que més respecten les diferents creences. Per tant, en aquest sentit, l'impacte científic i social d'una laïcitat multicultural, o com la vulgueu dir, els termes és el de menys, pues és també bastant considerable. Anem a l'error 3. No? La ciència i la convivència pacífica entre persones i grups de diferents creences és una conquesta de la modernitat laica d'Occident. O sigui, se suposa que hi havia guerres de religions contínues i, per sort, va venir la gran conquesta de la gent que estava en contra de les religions, que és crear unes normes civils de convivència en contra de la gent religiosa. Bueno, aquest és relacionat sobretot errors que es continuen reproduint en els llibres de text. I jo crec que això és important tenir en compte, almenys per llegir aquests llibres de text d'una forma crítica. Bueno, pues anem ja amb Amartya Sen, l'avui Premi Nobel i l'alumne d'aquella escola que va crear l'amic de Gandhi, Rabindranath Tagore. El dona montons d'evidències en diferents llibres. Aquí he posat el d'Identitat i violència, pàgina 50, però hi ha moltes més, de que la primera convivència interreligiosa va venir segles abans de Crist. Passa que es va reproduir amb molta força al segle XVI i va venir de governs no occidentals, sinó en aquest cas de l'Índia, i de governs i d'emperadors que eren profundament religiosos. El que passa és que entenien que la seva religió no era l'única, que hi havia diferents religions dins del seu territori i que el que havien és de legislar i defensar políticament la tolerància en les diferents religions. Per tant, aquesta idea de que ha sigut en Occident on hem inventat això i, a més, que s'ha inventat per part de gent laica, pues només se sosté des de la no comprovació de les realitats empíriques i la no lectura
de les investigacions científiques sobre el tema, que és el que els passa a alguns dels que redacten aquests llibres de test. No? I la superació d'aquest error pues, dona un impacte social també considerable. No? Sobretot la no idea de que és superior o inferior a alguna persona en funció de les creences religioses que té o de si té creences religioses o no té creences religioses. Tots i totes som iguals i tenim iguals de drets i la mateixa sang, amb independència de les creences o no creences que puguem tenir. No? Hi ha Umberto Eco, poc sospitós de defensar les religions, però en la obertura, el discurs d'obertura ja fa quasi 30 anys a la Fira de Frankfurt, citava no? les paraules de Chesterton quan deia que quan els homes ja no creen en Dios, no és que no crean en nada, és que se lo creen tot. Llavors, pues, bueno, la superioritat de creure o no creure és algo que és totalment antidemocràtic, va en contra dels valors més mínims de llibertat, d'igualtat, de fraternitat i de convivència entre persones que tenim els mateixos drets. No? Un quart error no? és aquesta idea que l'avenç del coneixement exigeix deixar a part les creences religioses. No? Això ho estem veient en el debat sobre educació actual, per exemple, i també en, bueno, en debats en altres camps, no només en el camp de l'educació. No? Aquí tenim pues, un home important i intel·ligent no? i que va jugar un paper important també en les revolucions democràtiques, però que diu que quan la ciència estava en la seva infància, la religió va intentar estrangular-la en el seu bressol. I aquesta és una idea diguem que funciona força per ahí, no? també en relació amb lo de Copérnico, etcètera, etcètera. No? Bueno, això sí que m'agradaria citar diversos autors, però no tinc temps. Potser després en el debat pues, sigui necessari. Però anem, per exemple, un que va jugar un paper, com sabeu, molt fonamental en aquesta revolució científica iniciada per Copérnico i Galileo, que és Newton, i tots coneixem pues, lo que es diu de la poma i tot això. No? Bueno, pues, Newton era profundament religiós. No només això, sinó que va escriure tres llibres clarament de teologia. I és precisament la seva motivació religiosa la que li va portar a dedicar-se a la ciència i dedicar-se amb una molt intensivament. Tan intensivament que molta gent va entendre que algunes afirmacions de Descartes, pues, qüestionaven la seva religió. I, concretament, la teoria de la llum, per exemple. Pues Newton es va dedicar amb una passió a fer la seva pròpia teoria de la llum, diferent a la d'altres autors, gràcies a que tenia una motivació religiosa molt gran. Tant és així que experimentava amb el seu propi ull. I va posar en risc quedar sec per poder demostrar la seva teoria de la llum, però per una motivació religiosa. És difícil pensar que sense aquesta motivació, jo quan penso en mi mateix, jo no hauria posat en risc els meus ulls per tractar de demostrar una teoria de la llum. No? I això que em dedico força a la ciència. No? Llavors, és difícil pensar que en aquest autor i en molts altres, que si després voleu podem anar citant, s'hagués arribat a aquest desenvolupament de la ciència sense haver tingut una motivació. A veure, les motivacions per arribar a la ciència són molt diverses, de tot tipus. Però una d'elles, una de les que funciona i una de les que ha creat les nostres revolucions científiques, ha sigut diguem, la religió. No? Repassant llibres de test aquests dies també, veig que en el cas de Newton pues apareix molt lo de la poma, que si es va caure o no es va caure, i la llei de la gravetat, i en canvi no surten
en els llibres de text aquest tipus de, bueno, de causes, diguem, de l'avenç de la ciència i causes de l'avenç del coneixement. Això des d'un punt de vista científic i l'ètica que conlleva la ciència, ja sabeu que en els projectes científics d'investigació internacionals el control ètic és molt fort, és impresentable. És impresentable. Hay que dir, precisament la ciència pretén buscar la veritat i dir la veritat. No? Llavors s'ha de dir les veritats pues, independentment de que això xoquin o no xoquin amb determinats prejudicis, no?, sobre aquest tipus diguem de temes. No? Bé, l'impacte social en aquest sentit està claríssim. No? Si en tots els grups de recerca, jo per fer el que jo vaig iniciar, com diu José Luis, pues vaig aprendre dels de Harvard, dels de Stanford, dels del Yale. Pues primer vaig estudiar ben tots els de més èxit i com funcionen. I són grups molt diversos. Molt diversos en les seves posicions davant de tot. La diversitat és un requisit. No? I un dels requisits és diversos també en quant a les seves diguem, creences religioses. No? Llavors, pues, cada persona o cada individu del grup pues, té les seves motivacions i cadascú té les seves. No? Però totes s'aprofiten de cara a la creació d'un coneixement científic. Quan veiem aquestes posicions de lluita, no? No lluita per crear coneixements científics millors, sinó de lluita entre si és millor tenir aquesta creença, no tenir cap i tal, veurem mediocritat científica. O sigui, tots els grans científics del món, o quasi tots almenys, no han entrat en aquesta polèmica i al contrari, pues han sabut diferenciar entre els diferents àmbits de pensament i la seva complementaritat dins de societats modernes, diverses i que cada vegada són més dialògiques. Perquè si estem en una característica de la societat actual és la del diàleg i cada vegada en un paper més fonamental i per això són dialògiques. No? Home, no crec que ningú dubti del nivell científic de d'Einstein, i ell deia la ciència sense religió està coixa i la religió sense ciència està cega. Veient també altres errors, he estat en un debat el divendres o dijous passat, divendres, o això, bueno, això està molt estès també en els llibretes, no? La idea de que la llibertat, la igualtat i fraternitat se la devem a la Revolució Francesa. No? És curiós perquè això no només és fals, sinó que tots sabem que és fals. No? I en canvi, pues, una mica ho reproduïm. Diré una cosa que me passa a mi, jo estic en un grup de professorat universitari en defensa de la universitat pública, no en contra de la privada, perquè jo no estaria, sinó de defensa de la universitat pública, i cada vegada ens reunim, pues, aclareixo una cita que fan, i és, van venir els nazis a per els jueus, i com jo no era jueu, van venir els comunistes, i diuen Bertolt Brecht. I ara jo aclaro, bueno, porto 40 anys aclarant això, que no és Bertolt Brecht un marxista, que és Niemöller, un teòleg, el que va dir això, no? Està... Bueno, està fins i tot a Wikipedia, ho podeu consultar ara, no? Enteneu. Però cada vegada que es fa l'acte públic, ja en públic, es torna a dir Bertolt Brecht. No? I no és que n'hi hagi mala idea de dir-lo, no? Sinó que tenim uns conceptes tan establerts en el cap a vegades i tan dogmes que ens impedeixin veure, diguem, la realitat. Però això no ens passa ni una vegada, ni dos, ni tres, ni cinc, no? Sinó que contínuament torna a passar i llavors s'avisa, ei, que t'has equivocat, ai, és veritat, no? Però es torna a equivocar, no? I amb això de la Revolució Francesa passa algo semblant, o sigui, tota la gent del grup que jo me reuneixo, tothom sap de sobra que és Niemöller, que va ser un teòleg el que va dir aquesta frase, però a l'hora de posar-la en pràctica pues, no es correspon. Sí que és cert que la majoria d'aquest professorat, no és el meu cas, que ens reunim, pues, en tenen un
passat, diguem, leninista i estalinista, que va quedar molt fixat en la seva socialització i els costa, diguem, canviar-la. No? Però la Revolució Francesa es passa igual. I a més, com en la meva època, per ser bon europeu havies de ser antiyanqui, pues encara, diguem, pues això continua funcionant. Però si tothom sabem que la primera revolució democràtica, si l'entenem en el sentit clàssic del terme, és la nord-americana. Però si tothom sabem que els francesos, com Lafayette, per exemple, que després van fer la revolució francesa, la van aprendre participant, o bé directament, com Lafayette o no, en la revolució nord-americana. Com que els llibres de text continuen dient això, no? Si a més sabem que la primera declaració de drets humans, del dret a l'educació, de absolutament tot, és la revolució, diguem, nord-americana. Si a més no van guillotinar científics, si va ser molt més de convivència que la nostra, diguem, revolució europea, o la primera que normalment se cita com europea. Si és molt més modèlica la revolució nord-americana democràtica des del punt de vista dels principis democràtics que avui defensem d'aquesta. Ara bé, dir que la revolució nord-americana i Adams o qui vulgueu va ser el primer que va parlar de fraternitat i de que tots i totes són germans i germanes, pues ja sabem que no és cert, que moltes vegades s'havia parlat això en segles molt anteriors. No? Per exemple, tenim aquí la de la gent que coneixeu de religió, sabeu què és això dels galateus, pues allà es diu, ja no hi ha jueu ni grec, ja no hi ha esclau ni lliure, no hi ha més home ni dona, ja que tots vosaltres sou un en Jesucrist. Però en altres religions també trobem cites, diguem, semblants. És a dir, és cert que la revolució nord-americana va operacionalitzar això d'una forma no només de declaració de drets, sinó de legislació, i en aquest sentit va fer una contribució enorme. Ara, dir que es va inventar la idea de fraternitat en aquell moment, pues, també és, des del meu punt de vista, fals. Hi ha altres punts de vista, o altres, sobretot altres evidències aquí, pues, us agrairia també que me les aporteu en el debat. No? Aleshores, l'impacte social de la superació d'aquest error també és molt gran i també es produeix precisament en aquest diàleg intercultural entre gent diferent. No? El mateix Amartya Sen, en un altre llibre de la Índia contemporània, crec que s'ha traduït, ens diu, i us ho demostra per tot arreu, el rol del raonament en l'identitat dels indis és la temàtica de la darrera part del llibre, que comença tal, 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 i diu, incloent el rebuig del reclam sovint airejat de que el raonament analític i la crítica són la quintaessència d'Occident o de les tradicions europees. Dona en aquest llibre, i en altres, però en aquest bastant, quantitat d'evidències empíriques de que lo dialògic, la idea de que hem de dialogar i hem de raonar i crear normes en base a aquest diàleg, en la Índia ja es practicava pues, segles abans de en Occident. Aquest llibre ho aconsello molt des de molts punts de vista, perquè també, bueno, i en relació a aquest llibre es pregunta coses com on hi ha hagut presidentes dones? A la Índia i al Pakistan? O a Espanya i a França? On, bueno, va qüestionar ahí un munt de coses que, diguem, bueno, desfan aquesta prepotència, no?, que tenim en Occident a vegades i que està darrere de la teoria de la secularització. Torno a Parsons per dir com, tant en Negro American com en els llibres posteriors, que per cert s'han llegit molt poc i es desconeixen força, pues, ell planteja, i
cosas que avui sostenen molta altra gent, el debat entre Habermas i Rawls, també va per ahí, etcètera, etcètera, que precisament la democràcia no sorgeix i les normes civils dialogades no sorgeixen d'un rebuig a la religió i a les religions, sinó que sorgeixen d'una convivència entre diferents religions. Abans ja se'ns ha dit, en la taula de presentació de la jornada, se'ns ha dit una afirmació, s'ha fet una afirmació que Parsons la demostra per tot arreu. I és que els estats europeus, com el francès, es van construir des d'una uniformitat religiosa. Llavors Parsons diu, com tots i totes tenien una mateixa font, era fàcil desprendre d'aquesta religió les normes de convivència en societat. Però als Estats Units, a Canadà, a altres parts, ens van trobar que en el mateix territori teníem religions molt diverses. I com no es podien regir en els assumptes col·lectius des d'una de les religions, vam haver de crear la idea d'unes normes que fossin comunes entre tota la gent, independentment de la seva religió o inclús de la poca gent que en aquells moments no tenia creences religioses. Per tant, no va sorgir del rebuig a les religions, com es diu encara en molts textos, sinó que va sorgir d'aquesta diversitat religiosa i de la comprensió de gent que era de religions, com els mateixos que feien la Constitució nord-americana, la majoria, de gent de diferents religions, d'entendre que havien de crear un altre tipus de normes per poder compartir una escola, un edifici, o una ciutat o un poble. Doncs això és el que diu, i Amartya Sen demostra en aquest i altres publicacions, que això ja existia des de segles abans en altres països, com per exemple parla de la Índia. També diu, estic fart de que les primeres epopeies són l'Odissea i l'Ilíada. Si abans estava el Ramayana i el Mahabharata, diu, i a més són més llargues. Està molt criticant tota aquesta idea. Anem a un altre error, que les comunitats laiques respecten més els drets humans que les comunitats religioses. Això també és fals, i tots i totes ho sabem, però encara a vegades funciona així. I a part de viure en el Harlem Negre, vas tenir la sort des de petit de tenir amics i amigues, gitanos i gitanes, i gran part d'ells i d'elles, cada vegada més, en aquella època, s'anaven fent del cult, diguem, gitano. Per tant, estava en aquest sentit creixent. Per cert, Gary Orfield, professor de Harvard, el primer autor de Nord-Amèrica, Estats Units i Canadà, en acció afirmativa, això que amb tan mala idea es tradueix a França i després a Espanya per discriminació positiva, afirmativa, acción, traduir-lo per discriminació positiva, cal tenir mala idea, perquè de luego ningú es pot equivocar. Precisament, quan va estar a Barcelona, venint de l'hotel, estranyava de dues coses. I una d'elles era, us veig molt interessats en explicar als professionals què és la cultura gitana, la cultura àrab, la cultura no sé què. Vosaltres estem més interessats en que des del kindergarten els nens i nenes estiguin en aules, com també passa en les aules de Harvard, amb gent i nens i nenes que siguin de diferents cultures, que siguin de diferents religions, i així ja tenen amics i amigues d'aquesta edat i ho entenen ja tot d'una altra manera. Doncs poso un exemple i molt quotidià i molt proper a nosaltres. En les universitats espanyoles, l'actitud que es manté davant de la violència de gènere interna, que és un escàndol a nivell mundial,
lo que está passant, diguem, pues, ha sigut de tapar-la. Sort que per el Parlament les va obligar, producte d'una recerca, les va obligar a crear comissions d'igualtat que no volien crear cap universitat de les anomenades públiques laiques i, en canvi, el cult, entre altres, però el cult gitano està fent una labor extraordinària. Hi ha una llicenciada en dret que està fent ara la tesis precisament sobre com el cult està traient dels mals tractes, no només d'això, però amb una eficàcia que ningú ho hem aconseguit amb anterioritat. La superació d'aquest error ens dona també no només diàleg interreligiós en el sentit intel·lectual, sinó convivència, diguem, en tot tipus de terrenys. Una gent del País Basc, molt laica ella, inclús atea, m'organitzen una xerrada. I la fa 10 dies, així. I ahir tots i totes tenen una mateixa orientació. I per què no la fem conjuntament amb la Universitat de Deusto? I la trasladem a la sala d'Ignacio Ellacuría. Llavors, allí ja se junten els dos tipus de públic i tothom defensa i aplaudeix molt quan faig referències en la xerrada en relació amb el tema que tocava al paper que va jugar Ignacio Ellacuría en la societat i en el món. El resultat és que ja no pensem de forma tan necessàriament, continuem pensant de forma diferent, i això és molt important, que pensem diferent, si no, no hi ha democràcia, si no hi ha diversitat, no hi ha democràcia, però som capaços de col·laborar en la millora de la societat des de les diferents posicions que tenim davant d'això. És famosa aquesta frase, la religió és l'opi del poble, no cal que em dediqui això. Doncs quina és la zona del món que té menys desigualtat econòmica, menor índice de Gini? Doncs és la zona de Mondragón. En cap altre lloc s'ha aconseguit una igualtat econòmica d'aquest tipus. En la URSS van morir 4 milions de persones només al 18. I on està la igualtat econòmica de l'antiga URSS? Jo no la veig. I en canvi aquí sí. I això ho va fer un professor d'FP amb 5 alumnes, 5 dels seus alumnes. En aquest moment és en aquest moment està el número 10 dels grups industrials espanyols. Ha afrontat la crisi molt bé i mantenent un compromís amb el territori, etcètera, que ara l'han estès a nivell mundial i s'estan estenent per Estats Units, Xina, Brasil, etcètera, etcètera. Doncs el professor aquest FP es deia Padre Arizmendi Arrieta, que primer havia creat una escola d'FP, com s'ha de fer. Primer s'ha de fer una experiència d'èxit educativa, que és com comença tot, i després s'estén a diferents camps. El avui anomenat Grup Mondragón va ser l'extensió de aquest èxit educatiu al camp de l'economia. Si mirem diferents parts del món, grups empresarials o empreses que estiguin creant igualtat i sent igualitàries, aquesta mateixa setmana en el màster del que és professor també Pep es presentaven diverses experiències d'aquest tipus, per exemple una cooperativa d'indígenes d'Equador, etcètera, la va crear un salesià en 1970 que havia après del padre Arizmendi Arrieta i en molts altres llocs. Llavors, drets humans, igualtat, desigualtat, crea molta gent. Gent de la mateixa creença, uns creen igualtat, altres creen desigualtat, uns defensen drets humans, altres no, de la mateixa posició. Per tant, són temes diferents. Si parlem de drets humans, per exemple, o d'igualtat, hem de veure que hi ha gent
molt diversa, creant-la. Ara, jo sí que he de dir una cosa com a laic. A mi m'agrada molt treballar en les zones més desafavorides del món i quan vaig a una zona desafavorida sempre en trobo gent amb un compromís religiós molt clar. No tant gent amb un compromís polític tan clar. I ho dic clarament. S'han donat a una altra persona i a mi el premi al millor article de Cambridge Journal of Education de l'any per la transformació del barri més desafavorit de l'estat espanyol. I allà, quan vaig arribar, no entrava la policia, van enviar tres vehicles de la policia nacional i no van poder entrar. Deia el subdelegat de govern, és que es tiraven pedres als nens de 4 anys, també. Bueno, pues allà em vas trobar un pastor del cult, que ha jugat un paper fonamental, i em vas trobar un pis en el que vivien tres religioses, de Hijas de Maria. No em vas trobar revolucionaris d'aquests laics que volen transformar la societat, no? Que estaven més bé en el centre de la societat. Bueno, llavors, hem de veure aquesta capacitat de col·laborar en millorar el món i crear un altre món possible entre gent de diferents posicions. I l'impacte social d'aquesta col·laboració és molt gran. No? Quan estava tot l'atac al vel en França, els de la Revolució Francesa, no? Doncs tres persones molt diferents, una d'elles la directora d'aquest projecte, Elena de Botton, una altra, una persona que ara és famosa, diguem-nos, Fàtima Taleb, i després pues, la feminista espanyola més reconeguda al món, ara té un contracte top Cambridge, en criminologia, Lídia Pusbert, des de posicions molt diferents davant de tot, de les religions, del gènere, de les formes de vida, escriuen conjuntament que cada dona vagi vestida com vulgui, no? I ja està bé de relacionar grups culturals o religions amb problemes socials. Ja sabeu que això en sociologia fa molt de temps que vam aportar això a la societat, que no es pot dir mai relacionar un problema social amb un grup cultural o un delicte amb un grup cultural o religiós. Tampoc es pot associar més igualtat o menys desigualtat de gènere si no se fa des de la ignorància en determinades creences. I com estic meravellat de la puntualitat d'aquesta organització, que és molt poc freqüent, pues m'he compromès a, quan m'avisés, aturar i he anat calculant el temps. Moltes gràcies.